tarda, l'Ajuntament activa en fase de prealerta el Pla de Protecció Civil Municipal per risc de vent i pluja que s'espera en les properes hores. Es recomana extremar la precaució davant d'aquest temporal. Tot seguit ho repassem. Abans, però, com sempre, més notícies en el sumari. El cementiri municipal ha acollit el primer dia de Tots Sants després de les ventades del desembre. L'afluència de visitants ha estat constant tot el cap de setmana. S'han rebut 18.000 visites. Gran afluència de clients a l'obertura del nou supermercat Aldi a Sant Pere Nord. És la tercera botiga de la companyia alemanya a Terrassa, després de les ubicades a Béjar i Les Fonts. Una gran acció individual de Xavi Boniquet ha permès al Terrassa derrotar el Gavà, un dels equips més en forma de la categoria. Amb aquest triomf, l'equip de David Pirri és 12è. Ho dèiem en començant, les properes hores s'espera que arribi un temporal de pluja i vent que afectarà Terrassa. L'Ajuntament ha posat en fase de prealerta el Pla de Protecció Civil Municipal per risc de vent fort i pluja intensa. El pla no comporta cap actuació immediata ni afectació als serveis municipals. Durant les properes hores, l'Ajuntament establirà les mesures oportunes en funció de l'evolució del temps. El consistori recomana a la ciutadania que romangui atenta a la informació meteorològica i a les indicacions que es puguin donar en les properes hores. Aquestes indicacions apareixeran puntualment a les xarxes socials de l'Ajuntament i de Canal Terrassa Vallès i la Ràdio Municipal de Terrassa. Fins a 18.000 persones han passat pel cementiri municipal aquest cap de setmana, coincidint amb la Diada de Tots Sants. El complex funerari ha patit un canvi de fesomia respecte de les ventades del mes de desembre de l'any passat. El cementiri municipal ha acollit el primer dia de Tots Sants després de les ventades del desembre. La caiguda de 120 arbres ha canviat la imatge del complex funerari, ara amb més llum natural. En aquests 11 mesos s'han reparat els desperfectes i s'han fet millores a les instal·lacions, com la rehabilitació de voreres i façanes de diversos blocs, la renovació de la retolació, la numeració de les places d'aparcament o la construcció de dos lavabos nous. L'afluència de visitants ha estat constant tot el cap de setmana, però és diumenge, dia de Tots Sants, quan n'hi ha hagut més. En aquests dos dies el cementiri ha rebut 18.000 visites i en tot el mes d'octubre 50.000. Diumenge el temple multiconfessional ha acollit l'acte d'oració per al procés espiritual de les ànimes organitzat per la comunitat Bahá'í, la celebració eucarística i un concert de la Coral Rossinyol. Com ja és habitual, hi ha hagut acompanyament musical en dos punts del cementiri tant al matí com a la tarda. A l'entrada del recinte s'ha pogut veure l'exposició L'art de les làpides. L'Ajuntament ha destinat 26.000 euros en el dispositiu especial de Tots Sants, que ha inclòs un servei gratuït de bus a la línia 1 des de l'estació del Nord. El complex funerari municipal ha estat recentment guardonat per la revista Adiós com a segon millor cementiri de l'Estat i també com a segona millor iniciativa mediambiental en un cementiri. Després de recuperar-se l'any passat amb èxit, la Fira de Tardor de Can Anglada, el Tomba Castanya, ha tornat aquest dissabte al barri. A l'Avinguda de Barcelona s'hi han instal·lat 35 parades. El districte 2 ha estat el protagonista aquest passat dissabte a la celebració del Tomba Castanya, la Fira de Tardor impulsada per l'Associació de Comerciants de Can Anglada. Els comerços del barri han sortit al carrer per oferir un any més els seus productes després de recuperar-se la iniciativa l'any passat. Les 35 parades s'han instal·lat a l'Avinguda de Barcelona. Es anava fent des de feia molts anys, però feia dos o tres que s'havia aturat. I el vam reprendre l'any passat, va sortir molt bé a l'Avinguda de Barcelona. I aquest any l'hem tornat a fer, hem girat una miqueta l'escenari i a mi m'agrada moltíssim com ha quedat perquè tenim parades a les dues bandes, la participació per part dels associats ha sigut boníssima, estic molt contenta d'això també. I està anant bé perquè el dia ens acompanya molt, fa calor i la gent està contenta, hi ha molta gent passejant, hi ha moltes activitats per nens petits, ara estan amb el country, llavors això omple molt l'avinguda, la gent es queda. També s'ha pogut gaudir d'activitats per a infants i actuacions musicals, així com contacontes per nens, un taller de country que s'ha saldat amb gran èxit i a la tarda ha tingut lloc una xocolatada, titelles i una exhibició de hip-hop i zumba. I no ens movem de Can Anglada perquè en aquesta mateixa fira s'ha fet el lliurament de premi del concurs Posem fil a l'agulla, que ha servit per dinamitzar el comerç i fomentar l'ús de la llengua catalana. Hi han participat 500 persones. Alguns d'ells va quedar
Posem fil a l'agulla, ha arribat al seu punt final aquest dissabte. El concurs, que ha servit per dinamitzar el comerç de la zona i alhora fomentar l'ús de la llengua catalana, l'ha impulsat el TOM, l'Associació de Comerciants de Can Anglada, el Consorci per la Normalització Lingüística i la Biblioteca del Districte 2. En total han participat unes 500 persones, un 80% de les quals han encertat la pregunta que se'ls formulava. Les butlletes s'han repartit a 60 comerços. L'objectiu del concurs era col·laborar entre l'Associació de Comerciants, la Biblioteca del Districte 2, que està a Can Anglada, que ja ho vam fer l'any passat, i aquesta vegada s'ha afegit al Centre per la Normalització Lingüística, per fer servir el català. Llavors els objectius eren el català, fer servir el català, i que la gent anés a la biblioteca i, evidentment, a dinamitzar el comerç. La directora del Consorci per a la Normalització Lingüística ha recordat que cal impulsar iniciatives així, sobretot en barris on la llengua catalana no és la predominant. És una bona iniciativa perquè és una manera de que el català surti al carrer, d'una manera lúdica, d'una manera divertida. Nosaltres sempre el nostre interès és que es parli català a tot arreu, que el català sigui present, no només en àmbits més, de vegades, més formals o acadèmics, sinó que pugui ser també un pretext perquè la gent doncs, participi en un concurs o perquè jugui una mica. D'entre totes les butlletes amb la resposta correcta, divendres es va sortejar un val de 300 euros a gastar als comerços del barri. Aquest dissabte hi ha hagut un sorteig extra de 50 euros que ha guanyat Maria Dolores López. Com ja sol ser habitual, el Parc de Sant Jordi ha acollit aquest dissabte el Mercat de les Puces. La iniciativa se celebra cada últim dissabte de mes i en aquesta ocasió totes les parades han tingut algun dels productes a només un euro. Com cada últim dissabte de mes ha tornat al Mercat de les Puces. El Parc de Sant Jordi acull durant tot l'any aquesta iniciativa amb comerços i artesania, volent convertir-se en referent d'articles de segona mà. En aquesta ocasió, a més, totes les parades han tingut alguns dels productes a només un euro. Mira, jo estic contenta, jo sempre estic contenta, vam intentar-ho, però és veritat que hi ha molta gent que s'ha animat a sortir, la Creu Roja ens ha portat a molta gent, el Ball amb Contra ens ha portat a molta gent, la visita guia de la Masia Freixa, bueno, és un tema que també porta molta gent, i suposo que l'especial a un euro i els nostres paradistes cada dia s'esforcen més i més i més i més per poder tenir coses, han fet que avui, de moment, jo estic supercontenta i crec que els paradistes també, pel que em passen per les orelles, eh? Som uns fixes aquí al mercat, ens dediquem al col·leccionisme de miniatures de vehicles i la cosa va bastant bé, molt bé. Ja portem quasi un any, des de primers de gener, que venim aquí. La llàstima que només es faci un cop al mes, voldríem que es fes més, i doncs, bueno, que doncs, exposem una miqueta el que fem. Jo, per exemple, ens em dedico a fer doncs, tot això que veieu aquí, tot és artesania, i de moment, doncs, bueno, avui està molt animat i les vendes doncs, van bastant bé avui, no ens podem queixar. Com ja sol ser habitual, també s'han fet visites guiades i gratuïtes a la Masia Freixa. El Mercat de les Puces està organitzat per l'Associació de Comerciants de Can Aurell. Terrassa té des d'aquest dilluns un nou supermercat Aldi. L'establiment, situat a Sant Pere Nord, és la tercera botiga de la companyia alemanya a la ciutat. El local té 1.200 metres quadrats. Gran afluència de clients en les primeres hores d'obertura del nou supermercat Aldi a Terrassa aquest dilluns al matí. El local de Sant Pere Nord ha obert les portes a un quart de 10 i ja hi havia cua per entrar-hi. L'aparcament, amb 96 places, també s'ha omplert ràpidament. És la tercera botiga de la companyia alemanya a Terrassa després de les ubicades a Béjar i Les Fonts. La inauguració té lloc la mateixa setmana que l'empresa s'expandeix a dues germanes, Carabanchel, Estepona i Reus. El nostre compromís amb els clients ha estat sempre el d'oferir productes de màxima qualitat als millors preus. I és precisament això el que volem seguir fent també aquí a Terrassa, com ja fem des de fa 60 anys a més de 5.000 botigues arreu del món. La inauguració ha comptat amb la presència de representants de l'Ajuntament de Terrassa que han destacat com l'oferta d'Aldi fa créixer el dinamisme comercial de la ciutat. Un pas endavant, pensem en el dinamisme comercial, un pol tractor en una zona molt important i estratègica d'entrada, connectada amb el barri de Can Tossell, Sant Pere Nord, també molt, molt peculiar, i pensem que això és una aposta de barri, de ciutat, de proximitat, de comerç i d'ocupació. El nou supermercat s'ubica al barri de Sant Pere Nord, a l'antiga nau de Cropan, a la carretera de Matadepera. L'establiment té 1.200 metres quadrats i ofereix més de 1.400 articles. Hi treballen entre 12 i 16 persones, 11 són noves contractacions i 9 d'elles són de Terrassa.
Tret de sortida als Premis IUS, que busquen joves emprenedors de Terrassa. S'incorporaran al programa i accediran al Centre d'Alt Rendiment de l'Escola de Negocis EUN7. La convocatòria resta oberta fins a finals de novembre. Es busquen 20 joves terrassencs amb idees tecnològiques innovadores. La 7a edició del programa per a joves emprenedors JUS obre una nova convocatòria fins al 30 de novembre. Les persones interessades poden presentar les seves candidatures a través d'un formulari disponible al web jus.org. Han de ser joves entre 18 i 31 anys. Els 20 joves seleccionats de Terrassa s'incorporaran al programa i accediran al centre del rendiment de l'Escola de Negocis EUN7, ubicat al Parc Científic i Tecnològic Orbital 40. Allà disposaran d'un espai físic on podran desenvolupar el seu projecte tecnològic i innovador, relacionar-se amb altres emprenedors i rebre formació i assessorament d'experts i tutors. Finalitzat aquest procés de formació i suport i un cop valorat si els projectes es poden convertir en realitat, el millor emprenedor del Centre de Terrassa guanyarà un viatge a Silicon Valley. Allà hi tindrà accés a fòrums de finançament, assessorament en internacionalització i contactes amb possibles inversors. En tornar del viatge, el projecte seleccionat competirà amb els millors projectes a nivell estatal per una dotació econòmica que pot ser de 10.000, 20.000 o 30.000 euros per portar a la pràctica el seu negoci. En les 6 edicions anteriors del projecte JUS han aconseguit consolidar-se com a empreses més de 500 idees innovadores. En l'última edició van participar prop de 900 emprenedors amb 710 projectes distribuïts en 41 centres d'arreu de l'Estat. El Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, format per Ajuntament, UPC i l'EITAT, dona suport a la convocatòria que té el mecenatge del Banco Santander. Entrem en matèria d'esports. El Terrassa Futbol Club ha guanyat per la mínima el Gavà aquest diumenge a l'Olímpic. Xavi Boniquet ha desencallat el partit amb un gran gol i d'aquesta manera els de David Pirri escalen fins a la 12a posició. El Terrassa Futbol Club ha compensat la derrota a Figueres amb una convincent victòria per 1-0 davant del Gavà, un dels equips més en forma de la categoria i que arribava a l'Olímpic amb el segon millor atac del grup. Per això té encara més mèrit que els de David Pirri hagin mantingut la porteria 0, una estadística que no aconseguien des de feia 7 partits. La primera meitat s'ha caracteritzat per la falta de profunditat de tots dos equips. El Terrassa ha sabut defensar-se amb ordre i ha neutralitzat per complet l'atac del Gavà, arribant-se amb el marcador inicial al descans. Barragán no ha hagut d'intervenir fins a l'inici de la segona meitat, quan ha hagut de desviar un potent xut de Raillo. Òscar Hernando també ho ha provat amb una acció individual, en què el davanter local ha caigut dins l'àrea visitant. Poc després ha arribat l'únic gol del partit. En la disputa d'una pilota, Txele la fa arribar a Marc Vilajosana, que veu l'entrada de Xavi Boniquet i aquest, amb una jugada de gran qualitat tècnica, supera els defenses i el porter del Gavà. Amb el marcador a favor, el Terrassa ha mantingut la seva solidesa en defensa. Els visitants només ho han provat en accions individuals. Xirri ho ha intentat, però s'ha trobat un Barragán molt segur sota pals. Els de David Pirri han pogut ampliar les diferències, però els ha faltat definir de cara a porteria. Viendo el partido en línea general se me antoja corto el 1-0. Yo creo que hemos podido, como pasó el día de Villafranca a la contra, que se nos está dando bien, estar juntitos y salir rápido con gente muy rápida. Yo creo que prácticamente podíamos haber sentenciado con el 2-0 y luego pues seguramente habrían venido más. Lo importante es portería a cero y que hemos ganado y yo creo que hemos visto durante mucho tiempo lo que queremos y es intentar seguir así. Amb aquest triomf, el Terrassa puja fins a la 12a posició. Diumenge visita el CUE al Masnou. Per la seva banda, el 1906 ha sumat un punt de mèrit davant del Vilanova. Els de José Luis Duque s'han avançat en el marcador, però no han pogut conservar l'avantatge. Tot i així, es mantenen a la zona alta de la taula. Una part per a cada equip i repartiment de punts entre el Terrassa i el Vilanova, avisava el conjunt visitant en una de les primeres accions per la banda dreta de Diacó. Però el primer gol no ha trigat a arribar, ha estat al minut 8 de partit en una pilota que caça Corbi completament sol a l'interior de l'àrea i feia el primer per al Terrassa.
El Vilanova quedava tocat, s'ha acostat tímidament a la porteria contrària, però ha estat de nou Corbi qui podia haver augmentat distàncies al marcador. La seva gran jugada, però, ha acabat amb un xut amb l'exterior al pal de la porteria vilanovina. Amb 1-0 s'arribava al descans i a la segona part el Vilanova ha estat millor. Al 14 de la represa, Thomas, a la sortida d'un córner, feia el segon amb la col·laboració del defensa Màxim, que es feia el gol en pròpia porta. Amb l'empat, el Terrassa ho ha provat al contraatac, mentre el Vilanova tirava molt bé la línia del fora de joc. Els del Garraf han estat a punt de donar la volta al marcador en una gran acció de Contreras, que ha acabat contra la fusta. A les acaballes, l'àrbitre li ha ensenyat la segona groga Molina en un servei de banda, una targeta d'aquelles gratuïtes que es podia haver estalviat. Nosotros hemos estado bien defensivamente, el gol que nos dijimos que hemos encajado era un gol que bueno, era difícil de marcar, es un jugador muy alto, el 9 que tiene, y bueno, yo creo que hemos hecho un muy buen trabajo y el punto para nosotros es muy positivo. Amb aquest empat, el Terrassa suma 17 punts i el Vilanova 12. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa ha caigut derrotat en el derbi vallesat davant del Sabadell. Els de Didac Covacho han tingut opcions contra el líder fins l'últim quart. El Club Natació Terrassa ha sumat aquest dissabte la segona derrota a la divisió d'honor masculina de waterpolo, després de perdre a l'àrea olímpica amb el líder, el Club Natació Sabadell, per 8-11. Tot i la derrota, el conjunt de Didac Covacho ha fet un bon partit, competint davant un rival que compta amb 5 exjugadors del natació a les seves files i que aquesta temporada està cridat a lluitar pel títol amb l'Atlètic Barceloneta. Els agrencs han anat per davant al llarg dels dos primers quarts. Han sabut moure molt bé la pilota per superar la defensa dels de Xava Gómez, amb gols d'Òscar Aguilar, David González i d'Anat Galef. A més, Iñaki Aguilar ha aturat un penal per situar el 4-2 al final del primer període. En el segon, els de Covacho han sabut aguantar l'alt ritme de partit que imposava el seu rival i han marxat al descans amb un mínim avantatge, 5-4. La igualtat del derbi s'ha mantingut al llarg del tercer període, que ha finalitzat amb empat a 7. Tot i que el Club Natació Sabadell s'ha col·locat per davant en el marcador, els gols d'Álvaro Granados i de Fran Sánchez han permès al Terrassa arribar amb opcions de victòria en els darrers 8 minuts. Ha estat en l'últim quart quan els visitants, molt més sencers físicament i amb les idees més clares en atac, han sentenciat amb un parcial de 0-3 en 4 minuts. Ells han sabut aguantar, tindre aquest plus de veterania que a nosaltres ens falta, i és lògic perquè al final només portem 5 partits, i ells en el moment que han sabut que tocava parar una miqueta el partit i saber-lo apretar en uns moments, ells ho han sabut fer i nosaltres no, nosaltres hem continuat així revolucionats, que el que ens faltava era, anem a parar, estem a l'última part, entrem en partit, 7-7, estem allà dintre, amb calma, i sapiguer jugar, i clar, això ens ha matat. Amb aquesta derrota, el Club Natació Terrassa baixa fins a la 6a posició. Dimecres visita el 5è classificat, el Club Natació Barcelona, en jornada intersetmanal. Per la seva banda, la secció femenina de waterpolo no ha tingut millor sort. Les de Xavi Pérez han acusat la poca capacitat golejadora de l'equip i han acabat caient amb claredat contra el Rubí. L'equip femení del Club Natació Terrassa ha encaixat la quarta derrota consecutiva a la divisió d'honor de waterpolo després de caure aquest dissabte contra el Club Natació Rubí per 3-11. Un partit més, les de Xavi Pérez han tingut molts problemes per fer gol i Bea Ortiz i Amanda Triviño, de penal, han situat el 0-2 al final del primer quart. En el segon, les agarenques han vist porteria mitjançant Anna Roldán, però l'exjugadora del natació, Alba Sánchez, ha fet l'1-3. Roldán ha respost amb un altre gran gol per reduir distàncies, però un parcial de 0-2 de les rubinenques ha situat el 2-5 al descans. El Club Natació Terrassa ha somiat amb la remuntada quan Raquel Roldán, des de la boia, ha fet el tercer per al seu equip. Ha estat, però, el darrer gol local. Un parcial de 0-6 del Rubí no ha deixat opció a la sorpresa. Hem fet un molt mal partit en atac i hem tingut molts errors individuals en defensa que ens costaven gols molt fàcil per elles. Tot i això, el Rubí ja sabíem que era superior a nosaltres, però que només nosaltres marquem 3 gols són massa poc per l'equip que tenim. Haurem de treballar més, no toca un altre. El conjunt de Pérez és penúltim a la classificació sense sumar cap punt. Dissabte té una gran oportunitat de sumar-ne 3 a la piscina del CUE, al waterpolo 98 de Navarra. Doncs això és tot fins ara. Recordin que tornem a les 8 per actualitzar tota la informació amb Laura Contreras. Avui a l'edició del Quarto de Reixa, que començarà a les 9, s'entrevistarà Enric Foses, rector de l'UPC. Poden seguir més notícies a través de la web terrassadigital.cat o les xarxes socials. Bona tarda, que vagi bé.